Sant Martí de Sobremunt. Avui és 19 d'abril de 2014 i aquesta és l'església parroquial. Té un llamp de campanar. A més, el campanar, la torre, que no pas tota l'església. Les seves campanes. Bon dia, bon matí. I oita, l'església està tancada. Però podem veure per fora. Almenys si més un tros, aquí es veu agafar la parròquia. La parròquia, inclús aquí havia, hi ha una capella. Que no sé si la van afegir per algun lloc. Ara mirarem, mirarem si es veu alguna cosa. És que està ficada aquí al mig de les cases de pedres. Vinga. Llarga, eh? És com molt baixeta. Ja. I aquí, em sembla que hi havia... Sí. Hi ha un petit àpside. Arrodonit. I ja està. Ja està agafat amb una casa. Aquesta que maca. El campanar és impressionant, és enorme. Canvien les construccions d'una època a una altra. Tinc idea de l'estil que és, però... Molt bé. En tenim una altra.